Es titula Swallow, que és un joc que a l'anglès la mateixa paraula exactament significa oreneta, l'ocell, i empassar, el verb empassar, tragar. I bé, la peça consisteix en, quan la veus, un niu d'oreneta que està construït a un voladís que hi ha en el mur de la galeria, una càmera de vigilància i un monitor. La idea és fer un performance en diferit, performance sense públic. Jo estic a la galeria construint aquest niu d'oreneta amb la meva boca, agafant fang, fent les boletes de fang que fan les orenetes i dipositant cada boleta en aquesta forma complicada d'una mitja cúpula invertida, que és el que constitueix aquest niu d'oreneta. Llavors, el que és interessant és el contrast entre el niu i la càmera de vigilància. La càmera, etimològicament, l'origen és cambra, és habitació, és una menció a una estructura arquitectònica. El niu també és cambra, és on viuen les orenetes. El niu mira la càmera i la càmera mira el niu. Per això el forat de sortida i entrada està envers la càmera. I és un performance en diferit perquè, com et comentava ara, això s'ha de fer a una alçada, a un espai inusual dintre de la tradició expositiva dels museus, que és un espai molt poc utilitzat, que és a dalt de la paret, en contacte al sostre o, en aquest cas, amb un voladís. Home, a mi que la col·lecció d'Art Nacional de Catalunya volgués adquirir aquesta peça, em va semblar francament graciós i bastant arriscat per part d'ells o d'elles, no sé exactament, del comitè que decideix fer això, perquè és una peça complicada i ho hem estat parlant, que clar, una col·lecció sorgeix del fet de col·leccionar. Tradicionalment són objectes, coses que perduren, coses que es fan, s'acaben una vegada i llavors les col·lecciones. En aquest cas, aquesta peça no és un objecte col·leccionable, és una idea col·leccionable i potser un llistat d'instruccions col·leccionable. Per tant, ja et dic, em fa molta gràcia i miro la posició de risc que prenen quan decideixen adquirir això. I demostra que l'atreviment d'adquirir peces complicades hi és, que això és important, crec. Cada vegada n'hi haurà més de peces d'aquest tipus, que són un repte al concepte de col·lecció. Per tant, no sé, m'omple d'orgull, no tant a nivell personal com orgull de país, que estan inclinats a escollir coses arriscades com aquestes.
perquè la peça s'ha de produir cada vegada que es vol exposar. Jo miro, en el meu cas, en un futur pròxim o llunyà, que això haurà de, si es vol tornar a exposar, ho haurà de fer una altra persona. Per tant, el repte no sé, posar un altre cop la necessitat de construir aquesta peça en, diguem, 50 anys o 70 anys o 100 anys, és un repte considerable perquè has d'escollir una persona que estigui disposada a fer això, a passar per una adquisició de coneixement, perquè, clar, no estàs entrenat a fer coses amb la boca. Totes aquestes condicions fan que la peça sigui interessant dins d'una col·lecció.